joc preferit és la Play. No sé què és la Play ni en què consisteix. Jugàvem a la cuca. Fet i amagat, dieu ara. A les tablets, a la oca, a cartes. Jugàvem amb 1, 2, 3, pica paret. El que m'agrada jugar és amb la tablet. El meu joc preferit és la Nintendo, que és una videoconsola. Nintendo, no sé ni què és. Preferit és el futbol. El futbol. Ara juguem al pati a futbol. Entre setmana agafàvem papers, ho lligàvem amb un lligam, i allò era la pilota de futbol que jugàvem nosaltres. Hi havia dies que podia ser un diumenge, que llavors ja ho fèiem per comptes de papers, agafàvem draps, i llavors aquesta pilota ens durava més. El High Day, el Clash of Clans o el Club Penguin. Per suposat, una cuineta, un llitet i un supermercat imaginari, perquè en aquella època no n'hi havia. No? A les nines. Amb una sabata, patacons, a tirar a índios i paquerets, a la cuca. A taco. És igual que la canica. Que bo. Això, la petanca. La petanca. Disfressar-me i a ballar. També jugo a tablet. Ja tenim tableta, però passo una afanyada per anar-ho dominant. El que faig cada dia, bé, però el que m'ensenyen avui, i estic 3 dies sense fer-ho, ja no em recordo com funciona. A la viola. La viola era un que es posàvem així d'esquena i saltàvem. És el seu joc preferit, el disfressar-se. De cartes, que hi juguem totes 3. Vés anant tirant. No? Avança. Et toca a tu. No? Sí. Nosaltres també fem imaginació, però ara menys, Sí. perquè ja tenim més coses. Ara ve el més bo! Ara ve el bo! Ui, ara ja no sé si tindrà coratge. Ara no tindrà coratge, ja. Sí, encara sí. Pensava que ja no hi hauria hagut coratge. Ai, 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 ai. S'acabó.